Escalera. Sí, hola, bueno, soy de Esquerra Unida, de Paterna, y más que nada nos gustaría saber en Godella cuándo sois conocedores del proyecto Puerto Mediterráneo y más que nada que nos contaréis un poco desde básicamente todo el contacto que habéis mantenido con este proyecto y así como qué opináis de este proyecto, así como qué opinan los ciudadanos, los vecinos de Godella. Bueno, jo, primer que res, m'agradaria manifestar que estic un poc perplexa de la situació perquè jo he rebut una notificació del senyor Pedro Miguel Sánchez dient-me que me personarà així, però ningú m'ha informat a què venien, si havien de vindre acompanyats o no en els tècnics municipals, que això s'estava gravant, que anava a ser retransmès, doncs la veritat me pareix una falta de consideració cap a la institució a la qual represente, el citar-nos a un lloc. Jo pensava que era una reunió informal i em trobo en tot això i per tant jo vaig ser molt escueta, faré una declaració institucional perquè crec que si no se'ns hauria d'haver avisat a què venien, en quines condicions venien i haver vingut també en el suport tècnic que potser vosaltres porteu que no sé ni qui sou, vull dir, perquè no s'ha presentat ni sé a qui veig, a lo que jo soc l'alcaldessa de Godella, però jo no sé les persones que esteu així qui sou, no? Jo crec que les coses, la veritat és que així no es fan, no? Nosaltres oficialment coneguem el projecte de Port del Mediterrani en el moment en què se publica en el diari oficial de la Comunitat Valenciana i ens quedem perplexes, encara que podíem saber ja que tot això s'estava tramitant, ens quedem perplexes perquè l'Ajuntament de Godella, que som un municipi afectat perquè ens agarra part del nostre terme municipal, no ens donen audiència, que és el que marca la llei que tenim que fer. Per tant, davant d'esta situació, nosaltres ja en el seu dia, en octubre de l'any 2014, vàrem fer unes al·legacions manifestant la nostra disconformitat en el projecte, no només per la forma, sinó també per el fons del projecte i manifestant la nostra discrepància en la tramitació administrativa per aquesta circumstància. Ara en este segon tràmit d'audiència ja s'ha subsanat aquest defecte i quan s'ha publicat en el boletí oficial ja sí que realment diu que se dona audiència com a municipis afectats a Paterna i a Godella i nosaltres hem tornat a manifestar-nos, hem tornat a fer al·legacions. Les nostres al·legacions per suposat van en contra, les al·legacions van signades per mi com a alcaldessa i regidora d'urbanisme, però les dues ocasions han sigut ratificades per la majoria absoluta del ple, recolzades ahir mateix va ser el darrer ple i va ser ratificada aquestes al·legacions per Compromís, per el Partit Socialista, per Canviem Entre Tots i per Esquerra Unida. El següent pas segurament que nosaltres farem és que nosaltres tenim un Consell Assessor d'Urbanisme i Medi Ambient format per ciutadans i per tècnics. És ciutadà, no té res que veure amb l'estructura organitzativa de lo que és l'Ajuntament, però la nostra manera de treballar allà és així, quasi tot passa per els Consells Assessors de la ciutadania. Este tema ha anat al darrer Consell Assessor i s'ha decidit que per part de l'Ajuntament de Godella, a banda de fer les al·legacions formals i que la llei te permet, anem a fer una declaració d'intencions de per què estem en contra d'aquest macroprojecte, perquè de vegades moltes d'aquestes coses no les pot dir en unes al·legacions formals. Per tant, el personal que n'hi ha, les persones que estan des del Consell Assessor d'Urbanisme i Medi Ambient, estem elaborant una declaració que portarem al ple, esperem poder-lo portar al ple d'octubre, junt a la moció que també des dels partits progressistes s'està treballant, i en aquest moment, quan hi ha una declaració institucional, serà quan rebrem a l'empresa promotora, que ja ha demanat també en diverses ocasions visita en mi com a alcaldessa, i jo ja els he dit que quan el Consell Assessor d'Urbanisme i Medi Ambient i els partits polítics tindran una declaració institucional que no se limite només a les al·legacions, els rebrem i en aquesta reunió estaran presents tots els representants que vulguin de tots els partits polítics, del govern i de l'oposició, però també els representants de la ciutadania, perquè és la nostra manera de treballar. I, bàsicament, les nostres al·legacions en contra de lo que és el projecte, a banda de per el decret de reforma que vos he comentat,
també és perquè nosaltres no estem a favor d'aquests sistemes insostenibles d'economia. Pensem que el que s'ha de fer és potenciar el comerç local. Així se parla d'una creació de llocs de treball que realment és una fal·làcia, perquè el que se va fer és destruir llocs de treball en el comerç local, inclús en centres comercials més grans que ja n'hi ha a este voltant, com pugui ser el Parc Alvear, com puguen ser altres centres comercials que evidentment se van a veure molt perjudicats per aquesta nova macroinstal·lació, perquè mediambientalment és insostenible, tot i que sabem que tenen tots els informes a favor, ja ens encarregarem de que se'n puguen fer alguns que no siguin a favor. Per lo que afecta també el desviament del barranc del Dolça, per lo que afecta també a les zones mediambientalment que van a deteriorar-se després d'esta actuació. Després també, per qüestió mediambiental, per qüestió de model econòmic, per qüestió de que les infraestructures viàries no van aguantar, tenir unes infraestructures viàries que ja estan sobresaturades, no vull ni imaginar si realment se farà i veurem els milers i milers de persones que van a tindre què passaria en el bypass o què passaria a les infraestructures que tenim en aquests moments. El tema de la figura de pla d'actuació territorial ho deixem per a aquesta declaració perquè ens pareix que tampoc és un instrument urbanístic que a nosaltres ens servisca. El tema de la inundabilitat, vull dir, van a molts metres quadrats que en aquests moments és sol permeable, van a passar a asfaltar-se i això, aigües avall, els pobles que estem més avall, ens afecta. Nosaltres ja sabem el que és que n'hi ha un poble com és el de Paterna, que construïsca un centre comercial al límit en el teu terme municipal, com ha passat en Quinèpolis, que aquest poble rep tot el que són els impostos que això genera i que el poble veí siga el que reba tots els perjuís. Nosaltres en el tema de Quinèpolis hem tingut que canviar el sentit de les adreces, tenim un barri residencial molt castigat per tot el trànsit que creua des de la carretera de Bétera per anar a Quinèpolis i no ens pareix que aquesta siga la manera de treballar. La manera de treballar no és que cada municipi faci i desfaci dels seus límits com vulgui, en aquest cas inclús agarrant-nos part del nostre municipi, sinó que tot això haurien de ser estratègies consensuades perquè al final això escapa a només Paterna, això va afectar a Butxa, això va afectar a Manises, va afectar a Godella, va afectar a tota l'àrea metropolitana de València i a zones naturals que des de luego per a nosaltres són d'un valor incalculable. Per tant, a banda de que per exemple el tema de l'abastiment d'aigua no ho veiem clar perquè en alguns municipis s'està intentant fer ampliacions de polígons o actuacions i se diu que no se pot garantir l'aigua i així de repente se pot garantir tot. No sé, deuen haver tingut molta sort aquestes persones a l'hora d'aconseguir qui els feia els informes. Però des de luego l'Ajuntament de Godella en dues ocasions, i ja us dic, suposo que en octubre també, la nostra manifestació és absolutament en contra d'aquest projecte. Simplemente una cuestión, bueno, Tito sí que es verdad que no se informó que se iba a grabar, pero pues estaba el teléfono de contacto y también pues sabíamos que usted iba a asistir. De hecho, hemos entrado por compromiso y decir que se lo habíamos manifestado. Que no posa en ningún lloc ni confirmen assistència, ni... És que jo tampoc m'entera de què venia, perquè també he telefonat com no podia ser d'una altra manera a la gent de compromís i dir, per favor, a què anem? Perquè és que no... És que no, sí, bueno, no quiero entrar al debate, pero que consta un teléfono de contacto y no, simplemente si hubieran llamado también se habríamos informado. Disculpa en qué caso, pero... Bueno, por lo menos le podemos expresar notícia. No, com ha dit al principi, que si són qüestions tècniques, evidentment. Si me pregunten quants metres quadrats vos agarra, en quina zona, jo qüestions tècniques no respondo, perquè cada que me mira el projecte no vinc acompanyada de qüestions tècnics. Bueno, primero, soy Beatriz Serrano, de Paterna si puede, de la oposición aquí en el Ayuntamiento. Pido disculpas por no haber informado que se iba a grabar y que pudiera acudir con técnicos, que creo que es lo que corresponde sobre todo por las alegaciones. Yo soy una de las que, bueno, yo me he podido leer las alegaciones que presentaron y se agradece que desde la alcaldía se deje muy claro cuál es la posición del municipio, no ya como partido, sino se informe al pueblo de cuáles son.
los diferentes mecanismos. Por lo cual, no le voy a preguntar en cuanto a las alegaciones, porque como no han podido venir los técnicos, no voy a entrar en alegaciones, pero sí me gustaría saber a la hora de exponer cuál ha sido la posición, que como ha dicho es completamente en contra, hubo algún tipo de problema, porque además creo que ha dicho que ha pasado por pleno incluso las alegaciones, ¿de acuerdo? O sea, que fue común en todo o sea, se vota a favor, en contra, perdón, en todo el pleno. Bueno, PP y Ciutadans no. Votar en els 4 partits que en estos moments estem en el govern i en la legislatura anterior és 3 que estaven en el govern. Vale, de acuerdo. La pregunta era únicamente si hubo algún tipo de problema en posicionarse de manera clara al haber estudiado el expediente, al haber leído el proyecto, o algún tipo de problema a la hora de posicionarse. No, dels partits que estem en l'equip de govern, no? I ja dic, com que això també passa per el Consell Assessor d'Urbanisme i Medi Ambient, i ahí sí que ha hagut una forta discrepància en el projecte. No, els que estem en el govern tenim clar quina és la nostra posició front a este i front a altres macroprojectes que puguem vindre d'aquest estil, no? Hola, buenas tardes, soy Raúl Roví de Ciudadanos de Paterna. Bueno, en cierto modo nos ha chocado mucho cuando ha dicho el tema de los informes favorables, desfavorables. Ha citado usted que nos encargaremos de que hacer informes desfavorables. De hacer, no, de conseguir. De que hayan informes desfavorables. Cap informe. Sí, perquè, per exemple, el tema de l'aigua o el tema de la inundabilitat que al municipi de Godella ens afecta. Sabeu que en el tema de la inundabilitat hi ha pobles, jo no desconec la situació de Paterna, però per exemple a Godella doncs, tenim un problema d'inundabilitat. No? Per tant, si en algun moment hi ha ocasió, que potser sigui a través d'aquesta declaració institucional, perquè les al·legacions tu al·legues a lo que ells te diuen és un tràmit marcat per la norma. A mi sí que m'agradaria demanar a la Conselleria d'Infraestructures o de Medi Ambient o la que en aquests moments corresponga sobre coses concretes que a lo millor no s'han manifestat. Vull dir, es poden tindre uns informes favorables generals, però jo vull que se me diga quants metres quadrats se van a impermeabilitzar. Això en el Patri Cova, com està previst, i tot aquest terreny que se va impermeabilitzar, aigües avall, com se van a canalitzar aquestes aigües, on van a desembocar aquestes aigües, què va passar en aquest barranc d'endolça que ells van a desviar. Vull dir, tots sabem, i ja tenim experiència, que al final les aigües sempre van per el seu cauce, encara que tu t'empenyes en desviar un barranc. I nosaltres, en el que ens afecta la part de Godella, que és el que jo en aquests moments puc defensar, des de luego no ens anem a quedar quiets en això. I, per tant, espere que si, per exemple, en algun moment en Godella s'han posat en dubte actuacions urbanístiques molt menors que aquestes i molt inferiors, i en algun moment s'ha posat en dubte la possibilitat d'abastir d'aigua, de boca, d'aigua potable, estos desenvolupaments urbanístics, i que ara sí no n'hi ha ningú problema, jo el que vull es fer-los caure en les seues pròpies contradiccions. Estamos de acuerdo que los informes son puramente técnicos, claro. Son favorables o desfavorables, ni uno se encarga de ser favorable o desfavorable. O sea, no son partidarios, son puramente técnicos. Pero son lo que tienen que ser. Ninguno es desfavorable, por ejemplo, el Ministerio. Sí, pero que no se encarga uno de que sean desfavorables, no los encarga y tienen que ser... Es que nosotros lo que anem a fer és intentar que no tots els informes que n'hi ha... Que sea lo más técnico posible. Sí, que siguen tècnics possibles, però que es posem els tècnics en les contradiccions que aquesta tramitació administrativa està tenint. Vull dir, jo, si vosaltres conegueu, suposo que tots conegueu, i jo no m'haver agradat entrar en qüestions tècniques, però tens que entrar, vull dir, la situació de les carreteres en estos moments, com tenim el bypass i com tenim les carreteres que envolten, nosaltres ara, jo la setmana passada estic en la Diputació Provincial per una actuació minúscula que anem a fer en Godella i ens posen problemes per a fer una actuació que serà la mil·lèsima part de lo que va ser Puerto del Mediterráneo, i entonces jo vull fer-li caure a la Diputació de València, a la Conselleria, al Ministeri de Foment, com és que aquesta macroactuació no va afectar a les carreteres i té tots els informes favorables. A mi, quant a menys, me sorprèn. Jo, evidentment, no li vaig a dir als tècnics el que tenen que
fer, que ja saben el que tenen que fer i tenen que informar objectivament. Però si jo discrepo d'aquests informes tècnics, el meu ajuntament discrepa d'aquests informes tècnics en els seus avals tècnics, igual que suposa que en Paterna, i això tots ho sabem perquè jo a banda d'estar d'Ajuntament de Godella perteneix a un partit que està posicionat en contra, vull dir, per exemple, si se troba alguna espècie dins de la zona en la que volen arrasar que mereixca una protecció, ja ens encarregarem de fer les al·legacions oportunes per a dir que aquesta espècie endèmica o aquest barranc, vull dir, per a posar a la gent contra les seues contradiccions, no? I veure si així el projecte no va endavant, no només perquè el municipi de Godella l'era en contra, sinó perquè se donen compte que això no és sostenible, ni mediambientalment, ni paisatgísticament, ni urbanísticament, ni de cap de les maneres. Fins ara sembla ser que tot és perfecte i nosaltres volem demostrar que pot ser que no tot siga tan perfecte, però ho hem de demostrar en informes técnicos. Una última pregunta. ¿Usted cree que lo que se pretende instalar, centro comercial, hoteles, viviendas y demás, es algo diferenciador? ¿Es algo que no tenemos ya construido? No, en Valencia tenemos hoteles tancats, moltíssims. Tenim moltes places hoteleres que estan tancades, per tant, no sé quin sentit té fer hotels en una àrea metropolitana d'una ciutat que té milers de places hosteleres tancades. Vivenda, vull dir, sabeu que tot el que és al voltant de la carretera, de la carretera de Llibre, de la CV, n'hi ha milers de vivendes per vendre. No tenim ninguna necessitat de vivenda i per a mi una atracció turística és un parc natural. No és vindre a esquiar en sec. És un concepte diferent de les coses. No hi ha ninguna necessitat. Sí, yo claro, lo que te volia preguntar directament era, Patricia, si senyala que havia hagut un posicionament en el vostre ajuntament per part, en aquest cas, així, per a contar-te un poquet també, així també només ens falta que es posicione el PSOE i Ciutadans en si a favor o en contra del projecte. Anem tenint pistes, però en posicionament directe. I era preguntar-te directament, ja ens has dit que Ciutadans es va situar en contra i el PSOE en el teu poble està a favor i el PSOE s'ha situat en contra del projecte. No. El Partit Socialista està en el govern de l'Ajuntament de Godella i ha ratificat les al·legacions. Estan en contra del esta projecte. legislatura y en la anterior legislatura. Sí, Sí, claro. yo solamente quería hacer una matización porque además me llamó mucho la atención que fue alrededor de 2014, justamente cuando se abrió el periodo de exposición pública, simplemente la matización, cuando se abrió el periodo de exposición pública me llamó mucho la atención porque aparecía el Ayuntamiento de Godella, cosa que yo no había visto todavía en las limitaciones ni nada. Entonces, justamente llamé al compañero, que en ese momento justo era el cambio de alcalde, al compañero de Esquerra Unida, y le pregunté que qué conocimiento teníais vosotros sobre el puerto mediterráneo, que aparecíais apareció la localización del Ayuntamiento de Godella como afectado, y porque en alguna ocasión lo habíamos hablado con la gente de Esquerra Unida, y justamente no tenía ningún tipo de conocimiento, y ya fue cuando a nosotros ya nos llamó la atención de que justamente un espacio tan suprarregional que tiene una afectación tan grande solamente fuera incluido el Ayuntamiento fuera conocedor de primera mano y de esos intercambios el Ayuntamiento de Paterna y no se pusiera todo el entorno en conocimiento sobre esa afectación, ¿no? Entonces, porque afectan todos los sentidos, afectan el sentido medioambiental, del tránsito de los coches, en el sentido del ruido, en el sentido del empleo, en la cuestión económica, afectan a muchas cuestiones. Fue la primera cuestión que ya nos llamó la atención, ¿no? Que estuviera involucrado un ayuntamiento y que no fuera conocedor de cómo se le iba a afectar, ¿no? Era simplemente una motivación porque ya en ese momento ya nos llamó la atención. És que ja ho he dit que en el primer període de presentació d'esmenes l'Ajuntament de Godella no apareixia com a terme afectat quan realment sí que ho era. Nosaltres fins a fa poc, fins a aquest estiu, els promotors no s'han posat en contacte amb l'Ajuntament per exposar-nos el projecte. A segunda hora, quan s'han posat en contacte, tampoc s'han posat en contacte amb nosaltres l'Ajuntament de Paterna per a dir-nos això ha entrat, sou part afectada, com ho veieu, tampoc. Tampoc s'ha posat en contacte amb nosaltres la Generalitat per a demanar-nos informes al respecte. Vull dir, ens hem sentit realment ningunejats, no? Quan agarra part del nostre temps. Però no només
que lo que se pasa en Paterna, como igual que lo que serà Godella en terme limitant en Paterna, us va afectar a vosaltres. Per tant, nosaltres no creiem que aquesta sigui la manera d'actuar, no? Per tant, primer l'Ajuntament de Paterna s'hauria d'haver dit alguna cosa que està clar que legalment no estan obligats, perquè els instruments urbanístics ara no preveuen aquesta situació, però que menys que haver cridat a les institucions afectades i haver-se personat i haver conegut el projecte, cada un coneixia el projecte perquè llegeix la premsa, perquè està afectat al dia, però evidentment nosaltres ningú ha vingut a dir-nos això, vos agarrem este tros, és una eixida d'una rodona i què vos pareix, quina previsió teniu vosaltres sobre aquest tros de terra que vos agarreu? Absolutament res. Quina va ser des de l'Ajuntament? La señora Campos. Es que le dejaba ella. Era com vos afectarà el trànsit en Godella, que els vostres accessos són la pista de Mur, i el bypass per un altre costat. Heu pensat més o menys en tot el jaleo que tindreu en 26 milions de visites més? És que jo com sé que no, espero que no se faça, no vull ni pensar si se fera quina afecció tindria, perquè seria terrible. Vull dir, sabeu que ja tenim un greu problema també, i és que tenim el metro que travessa el poble i tenim 3 passos a nivell en 300 metres quadrats, en una població al voltant de 16.000 alumnes portant a la universitat i portant de les escoles. Nosaltres les hores punta ja tenim el poble col·lapsat i Godella no té que poder soportar una actuació d'aquest tipus. Les nostres infraestructures, des de luego, no ho aguanten. En aquests moments, quan tu vens de València i agarres el desviament de Godella, Ronda Nord, ja, antes d'entrar en Godella, o sigui, ja en el terme municipal de Paterna ja està bloquejat, abans de Casas Verdes ja està bloquejat. Ja no pots entrar, vull dir, te pot costar com a mitja hora arribar a Godella. I per el bypass, pues el mateix, no? I a més que el projecte no contempla ninguna actuació de millora per al nostre accés. Hola, buenos días. Soy Vicente Sales, Popular. Planteo tus opiniones, como comprenderás, las mías son, estoy a favor del plan, puesto que este plan lo tenemos nosotros. Podríamos hablar toda la mañana de todo lo que tú acabas de decir, que hay informe que acaba de salir ahora Rosalía diciendo todo lo que tú has dicho, informes favorables. De la Confederación Nacional de Jugar, Medio Ambiente, puesto de trabajo, eso es cada uno lo que piense. Modelo económico insostenible. Yo pienso que una empresa privada cuando quiere invertir ya ha hecho sus estudios para que sea favorable, si no, yo no invierto, no más caro nada. Los pisos lo va a hacer él, o que quiere invertir. O sea, ellos sabrán si quieren hacer pisos en la época buena o la época mala. A nosotros además no tiene. Hoteles, lo mismo. Si un señor quiere hacer un hotel, imagino que habrá hecho sus estudios para ver si es viable o no viable tener ahí hoteles. Pero lo que estamos hablando del proyecto de Puerto Mediterráneo, yo creo que es una propiedad privada que viene a invertir. Ayuntamiento de Paterna le cuesta 0 céntimos de inversión y creo que es bueno para el pueblo de Paterna, y si no se hace en Paterna se hará en cuestión de 10 kilómetros. O sea que afectar va a afectar lo mismo. Entonces aquí, que hacen de 10 kilómetros. Jo és que Eso es lo que pensamos. quan nosaltres comentem model econòmic insostenible, és que per a nosaltres la sostenibilitat no la marquen les empreses privades. Evidentment, si ells volen encetar això, segurament és perquè tenen previsió de fer usuaris, ells obres de caritat ne fan ben poques, no? Per tant, per a nosaltres que per a ells siga sostenible no significa que per a el que nosaltres representem siga sostenible. O sigui, per a nosaltres el fet d'arrasar en tota la superfície que van arrasar i el fet de tots els problemes de trànsit, de contaminació i d'inundabilitat i de moltes altres coses, de zones naturals que se van a veure afectades, de barrancs que se van a desviar, per a nosaltres això el fa insostenible, per molt que aquesta empresa
tinga la possibilitat de guanyar molts milions d'euros. Bé, és la seva possibilitat, però nosaltres posem en una balança els interessos d'esta empresa privada i posem en una balança els interessos que nosaltres considerem que representem, també les forces de progrés, el més compromís ho representa i no ens mereix la pena. Per tant, nosaltres si haguem estat en el govern i haguem dit no, això així no se fa. Vull dir, la ciutadania podria durar prou de temps, segur que estem en l'àrea metropolitana de València, que ha sigut una zona molt desitjada en l'època del boom urbanístic i no hem caigut mai en aquesta trampa, mai. Mai. Tenim el mateix pla general des de l'any 1990. Tenim poc término vosotros. No, tenim molt. El que fem és que no el consumim. No el malgastem. Tenim molt de terme, tenim un secà preciós i una horta preciosa. Per cert, l'horta més protegida de tota la comarca. La més protegida. I tenim un secà molt protegit també. Per tant, si nosaltres no hem entrat mai en aquest... És de veres que no hem tingut èpoques en què l'Ajuntament de Godella ha sigut molt ric, perquè mai hem guanyat molt per les inversions, perquè per a nosaltres el que tenia valor era mantenir el nostre patrimoni natural. I és una visió diferent del pressupost que entenc que pensem diferent, per això, perquè pertenem a partits diferents. Però a nosaltres la sostenibilitat no la marca una empresa privada, ni molt menys. Bueno, yo soy Nuria Campos del Partido Socialista, estamos aquí gobernando. Y nada, simplemente era así, en todo este proceso, ¿se ha hecho alguna vez alguna consulta a la ciudadanía? De su opinión. Nosaltres és que, ja ho he dit al principi, funcionem en consells assessors que estan formats per la ciutadania. El Consell Assessor de Medi Ambient, per exemple, estan representats totes les associacions de veïns del poble, la coordinadora d'associacions de veïns, les associacions mediambientals, el Consell Agrari. Ells representen perquè així ho ha decidit la població i 4 persones triades per el ple, que són normalment de tot l'espectre polític, i que no són representants polítics, són arquitectes, són enginyers agrícoles, són farmacèutics, són gent que ve els moviments veïnals i se'ls ha consultat a través d'aquest Consell Assessor, que és la nostra manera d'organitzar-nos des de fa molts anys. Nosaltres tenim una carta de participació ciutadana que ve dels anys 90 i consulta popular no s'ha fet, però perquè considerem que tampoc no és necessària. Vull dir, la població ha votat a forces de progrés que tenien un programa polític que representa unes coses. Entonces, jo entenc que la ciutadania entén que el que nosaltres representem demana això, demana el posicionament en contra, i el Consell Assessor d'Urbanisme i Medi Ambient s'ha manifestat en contra. ¿Y ahí están representadas todas las asociaciones del municipio? Les associacions de veïns, les associacions mediambientals, el Consell Agrari i representats del ple nomenats per totes les forces, normalment per unanimitat. Bueno, pero todas esas asociaciones no son las que están en el pueblo, son algunas de las que están en el pueblo, o todas. A veure, és que quan una administració decideix treballar a nivell de participació ciutadana, el que se fa és que se sectoralitza. Entonces, tenim un Consell Assessor d'Urbanisme i Medi Ambient, tenim un altre Consell Assessor de Cultura, tenim un d'Esports, tenim un de Joventut, tenim un d'Educació i, per tant, evidentment, totes les associacions del poble no estan, perquè estan en els consells sectorials. Però tots aquests consells sectorials sí que tenen una participació en el Consell Mare, que és el de participació ciutadana, que sí que està ahí representat. I nosaltres no ens cal un referèndum, sabem majoritàriament que la població no vol això. De acuerdo, pues si no hay más cuestiones, agradecemos su asistencia y Gracias. Sectorial. Gracias.